Un escriptor. Comença entusiasmat una novel·la. Té claríssim el punt de partida. Té claríssim el que vol explicar. Però de sobte es queda sense inspiració. Després de moltes pàgines es produeix allò tan terrible que és com el bloqueig, no? I el terror, allò tan tòpic del terror davant del paper en blanc. Ai, Déu meu, com acabo tot això! Aquest problema el té en Màrius Serra i el que ha proposat és que vosaltres finalitzeu aquesta novel·la. Es titula la novel·la Monocle. Entre el 20 d'abril i el 10 de maig s'han anat publicant al diari La Vanguardia capítols d'aquest llibre. Entre l'11 de maig i el 31 de maig, durant tots aquests dies, s'ha obert un període per enviar possibles finals a aquesta història inacabada. I del 1 al 28 de juny s'ha d'escollir quin és el final d'aquest llibre i el dia 29 serà publicat a La Vanguardia. Aquesta nit, amb nosaltres, el novel·lista que s'ha quedat sense inspiració, Màrius Serra! Bona nit, Màrius. Molt bona nit. Molt bona nit. Sou aquí al costat d'aquesta senyora, si us plau. Hola, bones noches. Màrius és periodista, és escritor i és enigmista. Hace el crucigrama en català de La Vanguardia cada dia. Caramba, quanta imaginació, no? Sí, però a vegades s'esgota, eh? Escolta, jo no m'ho acabo de creure. És a dir, em sembla impossible pensar que tu tot això no ho has fet justament per... pel que s'ha provocat, que la gent jugui. Què ho sembla? Ho sembla. Doncs ja m'agradaria que fos per això, però realment no només els futbolistes s'equivoquen, no només els futbolistes i altra gent es queda bloquejat, sinó que als creadors també ens passa. Això que ara explicaves també del full en blanc i tot això. Escolta, tot d'una, aquesta novel·la vaig estar-hi treballant durant 2 anys i va arribar un moment en què tots els personatges ja em començaven a ballar per davant, no? I cap final dels que se m'acudien no em satisfeia i la vaig abandonar allà. Ara hi ha hagut aquesta opció. I, esclar, si els escriptors en el romanticisme buscaven les muses, diguéssim, en una cosa esotèrica, jo prefereixo buscar-la entre tota aquesta gent que hi ha per aquí, jo prefereixo buscar les muses al carrer, a la gent normal, i a veure quina mena de propostes m'arriben. Se'n van rebent moltes? Doncs, de moment, ja estem una mica sobrepassats, perquè en els primers... Es va obrir aquest diumenge, de fet, es va obrir aquest diumenge, que el dissabte va sortir el 18è capítol, que és l'últim que jo vaig escriure en el seu moment, i de moment ja tinc dins del meu ordinador, perquè tot ve a través de La Vanguardia Digital, lavanguardia.es/monocle, tinc una 50ena de propostes, algunes d'elles amb idees que m'han sorprès molt. I la feinada serà gestionar totes aquestes idees, veure amb quines em quedo, veure quines m'inspiren i després posar-me a escriure, no? Escolta, suposo que hi ha unes bases, uns requisits mínims per participar d'aquesta proposta, no? A veure, fonamentalment el requisit és que la proposta que es faci no sigui absolutament aliena a la història en si. És a dir, la història té un punt de partida molt clar, és un adolescent, un estudiant de formació professional, de Nou Barris, diguem, que un bon dia se li mor la mare, i allà en l'hospital en el qual acaba de patir aquest greu problema, ell li agafa com un atac de pànic que tots podem comprendre, i baixa i troba una crossa per allà i comença a trencar coses, tot el que troba per davant. Aquestes destrosses, doncs, trenca uns quants vidres, com els que aquí podia haver trencat de vidrieres, però resulta que entre tot això que trenca hi ha una mena de font de vidre que era una obra d'art, ell no ho sabia, però era una obra d'art d'un prestigiós artista japonès que després li provoca uns grans problemes perquè li demanen, òbviament, una indemnització que no pot afrontar. A partir d'aquí s'obren propostes per acabar aquesta novel·la. Màxim 2.000 paraules, no? Sí. Això en folis quan vindria a ser? Un foli. De fet, 2.000 caràcters. Jo el que volia evitar era la idea que estic demanant que algú escrigui al final de la novel·la. No és això. És a dir, jo el que demano són propostes de final. Allò que tots plegats podríem fer, quan parlem d'una pel·lícula, de dir, escolta, no, aquest s'enrotlla amb aquella i aquest mata l'altre i jo crec que els de l'hospital s'apiadaran del pobre nano, per dir alguna cosa. Escolta, però la responsabilitat que tens és molt gran. Molt. No, en sèrio? No m'ho recordis, perquè és veritat, és veritat. A veure, és un joc i trobo molt interessant, d'una banda, obrir
la rebotiga, que en diuen, del creador, que en aquest cas, diguéssim, els escriptors som com tota la gent del carrer, com una taquillera de metro, igual, treballem igual que els altres i de vegades ens mitifiquen, no? A mi m'interessa obrir i deixar veure com treballo, deixar-hi entrar i deixar que m'expliquin, ni que sigui que posin liftings, vull dir, qualsevol idea. A l'altra banda, hi ha l'obligació aquesta de dir, dins del juny, això ho has d'acabar. Vaig estar 2 anys i no l'acabava i no l'acabava, però ara, amb l'ajut de tot això que arribi, ara sí, no? M'hi comprometo, no? Jo estava una mica espantat, però realment en tinc una 50ena de diferents i algunes, bé, uns em fan segrestar a l'artista japonès, uns altres em diuen que l'obra és falsa, uns altres que l'hospital no la va comprar, sinó que va ser ell que va tindre un atac de cor quan era jove i els hi va regalar i per tant ara no poden... No, no, és a dir, hi ha un seguit d'idees molt vàlides, no?, que en les quals ja estic jugant una mica esparverat a hores d'ara. Estarem molt atents i t'esperem al juny, perquè ens diguis com queda tot plegat. Molt bé. Màrius Serra. Bé.